seguirem venent paper, sobretot el que és infantil, i seguirem també, entrarem el que és narrativa en el món digital, i que hi haurà un canvi de consum, i tot depèn de com funcionin els tablets o els suports, però jo crec que hi haurà mercat de sobres d'aquí 50 anys, i tant que sí. Crec que fa 50 anys es feien llibres per l'època en què estaven, i ara cal fer llibres per la gent que viu ara. I han de trobar bones històries i bons personatges. Són les dues qüestions. Bones històries vol dir bons arguments que siguin una mica sorprenents, que el públic no hi trobi allà allò de sempre. A vegades es fa les coses de sempre perquè diuen no, és que això és el que està de moda. No, jo em penso que s'ha d'anar una mica més enllà de la moda, i si de cas la moda crear-la nosaltres. Hem de trobar coses noves. Hi haurà més pantalles, serà més breu el redactat, perquè estarem més acostumats a missatges curts, serà més globalitzada. I els personatges han d'estar ben treballats, tant si són escrits com si són ben dibuixats. Un personatge ha de tenir una psicologia, ha de tenir un caràcter, ha de ser algú. I aquest algú, aquesta ànima que té el personatge, li hem de comunicar amb el lector, i el lector l'hem d'implicar amb el personatge. S'ha de sentir una mica, o bé s'ha de sentir una mica l'heroi, o bé s'ha de sentir una mica entenent les raons del dolent, per exemple. O sigui, l'hem d'implicar amb els nostres personatges. Es vendran en molts altres llocs que la llibreria, vull dir, serà rara la llibreria, i naturalment hi haurà una part d'e-book que canviarà el tipus de confecció del llibre. I encara que tinc moltes pilotes, no soc capaç de llegir el futur, però desitjo que sobretot no arribin als 100, sinó que arribin als 1000.